tarda. Bona tarda a tothom, benvinguts a aquest ple ordinari de febrer. Es veu que la primavera, la sang li altera. Bé, si us sembla, comencem. Tenim un ple amb 7 punts de l'ordre del dia. El primer punt de l'ordre del dia és donar compte de despatx d'ofici de l'escrit de l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès relatiu a la proposta de constitució i aprovació dels estatuts d'adhesió municipal a l'associació de l'àmbit de la B30, de la resolució de l'alcaldia 201/2013 per la qual s'aprova l'expedient de modificació de crèdits 1/2013 per un import de 135.553,54 euros tramitat per transferència i generació de crèdits, la resolució d'alcaldia 296/2013 per la qual s'aprova la constitució d'una comissió d'estudi per a la revisió d'ordenances de convivència, la resolució de la presidència del Patronat Municipal d'Ocupació número 13/2013, per la qual s'aprova l'expedient de modificació de crèdits número 1/2013 per un import de 4.163,66 euros tramitat per transferència de crèdit. L'acord de cessió a favor d'aquest Ajuntament del tram de la carretera de Barcelona de l'àmbit Redosa, se suposa? No recordo, és Redosa? Exactament, com diu el senyor Pijuan. L'acord d'aprovació definitiva del pla parcial del sector Redosa Vallensana també s'ha de posar, i la resolució del conseller del Departament de Territori de la Generalitat per la que s'acorda la suspensió de l'aprovació definitiva de la modificació del PGM de la zona industrial i es requereix la presentació del text refós per a l'aprovació definitiva. Suposo que ja, senyor secretari, si no m'ha oblidat, l'han excusat el senyor Marcos Gallan. Està excusat, perfecte. Bé, doncs passaríem al punt número 2, que és el nomenament dels nous representants de la corporació al plenari del Consell Escolar Municipal. El que fem en aquest punt és acordar el nomenament dels següents representants de la corporació al plenari del Consell Escolar Municipal. La senyora Pilar Castillejo Medina, del grup polític del Compromís per Ripollet, la senyora Eva Fretes Cascos, també del Compromís per Ripollet, i el senyor Marcos Gallan Virgil, del Partit Popular. Per part d'Iniciativa per Catalunya, l'abstenció. Per part de Convergència i Unió. Sí, per part del nostre grup, i donat que això és un tràmit estrictament organitzatiu dels diferents grups municipals, no tenim res a dir i per tant també ens abstindrem. Senyor Lozano? A favor. Del Compromís per Ripollet? A favor, també. Per part del Partit Socialista? Abstenció. Bé, doncs amb el vot favorable dels grups del Partit Popular i el Compromís per Ripollet i l'abstenció de la resta de grups, quedaria aprovat aquest punt. I passarien al punt número 3, que és el modificat del contracte administratiu de la gestió del servei públic del tanatori municipal per ampliació de la finalització d'obres. Té la paraula el regidor de Serveis Municipals, senyor Fandos. Sí, bona tarda. Bé, en aquest punt el que fem és aprovem una ampliació de termini de l'execució de les obres del tanatori. De tot és sabut que després que el 30 de gener del 2012 s'aprovés la construcció i comencessin les obres, a mitjans de l'any 2012 l'empresa constructora va fer fallida i l'empresa concessionària va tenir greus problemes per aconseguir que li retornessin l'obra per poder-la tornar a adjudicar. Finalment, el dia 14 de febrer el dia 7 de febrer van entrar per registre municipal la concessionària del servei públic i responsable de l'execució de les obres en curs del tanatori, van presentar l'escrit en el qual van informar de les circumstàncies que havien afectat el procés constructiu de l'esmentada obra i alhora sol·liciten l'ampliació de 12 mesos per poder finalitzar aquestes obres. I en principi, després de tots els fonaments de drets i tot el que correspon, s'aprova això, ampliar el termini de construcció del tanatori fins al proper 4 de febrer del 2014. Per part del grup d'Iniciativa Esquerra Unida, senyor López.
Bien, en este punto nosotros consideramos que no es momento de poner trabas a las empresas, que te viene con un problema y que no pase algo similar a lo que pasó con la residencia. Por ese motivo votamos a favor. Del Partit Popular, senyor Lozano. Bona tarda, primer, que abans no ho he dit. Com és habitual en totes les iniciatives que es fan o agilitzen la posada en marxa de serveis i equipaments a Ripollet, compta amb el recolzament del Partit Popular. Per tant, és a favor. Gràcies. Per part del Compromís per Ripollet, senyor Osuna. En aquest punt el nostre grup s'abstindrà, tot demanant que les obres del mateix tanatori s'acabin el més aviat possible. Ara bé, tampoc voldríem deixar de dir que revisant l'expedient moltes vegades hi surt escrita l'expressió servei públic, interès públic, etc. Però, cal recordar-ho, el tanatori no serà un servei públic com a tal, sinó que darrere d'ell estarà una empresa que, entre d'altres coses, també té el monopoli de quasi bé tots els tanatoris dels pobles del nostre voltant i que, en principi, estarà aquí en el tanatori de Ripollet durant anys i anys, ja que així ho posa el contracte. Des del COP Compromís per Ripollet reclamem un tanatori públic, un tanatori municipal, com a garantia que ofereixi un bon servei a la ciutadania i com a garant que els seus treballadors i treballadores tinguin unes decents condicions laborals sota un control democràtic. Cap restricció legislativa del govern de Madrid ni cap idea neoliberal ens farà apartar d'aquest objectiu nostre de voler el tanatori públic, de voler el tanatori municipal. Gràcies. No hi ha cap més intervenció. En tot cas, aclarir que sí, és un servei públic, de gestió concertada, és un servei públic i per tant s'ha de dir que és un servei públic igual que hi ha altres. I en tot cas dir que aquesta empresa, no sé si té el monopoli o no, és una empresa que es va presentar a un concurs públic de lliure concurrència i que només es va presentar aquesta empresa. Que quedi també clar, d'acord? Bé, doncs amb l'abstenció del compromís... Sí, senyor Osuna? Els preus d'aquest tanatori, dels serveis que ofereixi, seran públics? Els preus estan regulats, justament, estan regulats en la pròpia concessió, en el plec de concessions, d'acord? Si l'Ajuntament directament, que podria fer-ho, no conec a cap Ajuntament que ho faci, però podria fer-ho aquest servei directament, també hauria d'establir uns preus públics. Igual que l'Ajuntament hi ha serveis que ofereix directament i són preus públics que aprova aquest ple o en el cas dels patronats, directament als patronats, d'acord? Doncs vinga, amb l'abstenció del compromís per Ripollet i el vot favorable de la resta de grups, s'aprovaria aquest punt número 3 i passaríem al punt número 4, que és l'aprovació de l'expedient administratiu de la contractació i licitació pública mitjançant procediment obert i tramitació ordinària del contracte de serveis de conservació, neteja i manteniment d'espais verds a Ripollet. Té la paraula la regidora de Medi Ambient i Parcs i Jardins, Gemma Edo. Aquest contracte està ja finalitzat, llavors s'ha de procedir a fer una nova contractació. Aquesta contractació el que sí que entrarà seran els treballadors que ara estan treballant, seran assumits per la nova empresa que entri. Això és un aclariment que volia fer primer. I llavors, dintre del temps de fos, s'acorda primer aprovar l'inici de l'expedient de contractació i licitació pública mitjançant procediment obert i tramitació ordinària del contracte de serveis de conservació, neteja i manteniment dels espais verds de Ripollet, amb un preu de licitació de 1.525.020 amb 90 euros, més 320.000 euros, 254.309 concepte d'IVA. Això seria pels 3 anys. Segon, aprovar els plecs de clàusules de prescripcions tècniques i clàusules administratives particulars que hauran de regir l'adjudicació del contracte de referència mitjançant procediment obert i tramitació ordinària empleant diversos criteris d'adjudicació per a determinar l'oferta econòmica més avantajosa. Tercer, disposar l'obertura del procediment d'adjudicació mitjançant publicació dels corresponents anuncis de licitació al Diari Oficial de la Unió Europea, al Butlletí Oficial de l'Estat i al perfil del contractant. Quart, aprovar la despesa per un import de 1.845.000 dintre la partida corresponent a Parcs i Jardins. I cinquè, facultar al senyor alcalde per l'execució dels actes que siguin escaients per l'efectivitat del present acord.
Per part del grup d'iniciativa, qui intervindrà? Senyor López? Nosaltres ens abstindrem. Senyor Lozano? El Partit Popular en aquest cas és a favor. Per part del Compromís, senyor Suna? El nostre grup en aquest punt també s'abstindrà i voldríem també tornar a dir que tampoc al nostre grup li agrada tota la privatització que històricament s'ha anat fent d'aquest servei de conservació dels espais verds, que fa que també quasi bé ens haguem quedat sense brigada de jardineria, tot i que també valorem fins ara positivament la tasca que ha anat fent l'empresa cooperativa que s'encarregava d'aquests serveis, ja que tenia a la seva plantilla gent amb discapacitat o gent amb risc d'exclusió social. També voldríem fer un parell de preguntes, sento, si s'has de respondre amb la veu, que són les següents. El fet que ara unim tot en un únic contracte fa que ens estalviem econòmicament alguna cosa? En quin concepte seria aquest estalvi? I per tant, si hi ha algun tipus de retallada en l'assignació econòmica en aquesta partida. Si vol contestar? Sí. Sí, a veure, el temps que facis només un sol contracte és perquè en teníem moltíssims sueltos i era molt difícil poder estar al tanto de totes les particularitats. D'aquesta manera s'han afegit més espais que no estaven i eren de nova adjudicació i s'ha augmentat el preu que es tenia fins abans de contractació. Això és el que vosaltres preguntàveu, no? Hem augmentat el preu del que estaven treballant fins ara, perquè s'ha augmentat els espais que s'hauran de treballar. Alguna cosa més? Correcte. Doncs dono per abstenció, era? Sí. Bé, doncs amb l'abstenció d'Iniciativa Esquerra Unida i el Compromís per Ripollet i el vot favorable de la resta de grups, també aprovaríem aquest punt 4. I passem al punt 5è, que és l'aprovació provisional del Pla Especial de l'àmbit de l'estació de servei de Can Clos a la carretera Santiga, quilòmetre 0430 de Ripollet. Té la paraula la regidora d'Urbanisme, Rosa Martín. El que fem és primer aprovar provisionalment, com s'ha dit, el Pla Especial a l'àmbit de l'estació de servei de Can Clos a la carretera de Santiga, promogut per Xaulog SL i la comunitat de béns herederos de Ramon Puig Felbach. I segon, el que fem és remetre dos exemples de l'expedient a la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità de Barcelona per a la seva aprovació definitiva. Per part de l'Iniciativa Esquerra Unida, senyor Valentí Nieto. Bé, bona nit a totes i tots. El nostre grup en aquest punt votarà a favor. El Partit Popular, senyor Lozano. En aquest punt tornarem a votar a favor. Senyor Pijuan. Sí, bona nit. Mirin, en aquesta legislatura, el que porta una legislatura, si no recordem malament, tots els expedients de modificació urbanística que hem portat aquí al ple han estat promoguts per privats. Aquest també ho és. Dit això, fet aquesta observació, que a nosaltres ens sorprèn, el que hem de dir és que nosaltres votarem en contra perquè no tenim gaire clara, no està ben definida, quina serà la compensació, com serà la compensació que l'ocupació de terreny que és de l'Ajuntament a darrere perquè ens situem de la gasolinera de la carretera de Santiga, on s'ubicarà, perquè inicialment en plànols està ubicat en una zona de difícil ús, a la timba, al desnivell. Té una part plana i una part de desnivell. El comentari de la comissió informativa sé que això encara estava obert i que s'havia d'aclarir quin era exactament l'espai que es cediria en compensació i que seria de propietat de l'Ajuntament com a equipaments. Per tant, com és una aprovació provisional, una aprovació inicial, nosaltres en aquests moments, vist que no s'ha aclarit això, votarem en contra a l'espera de veure què passa. Gràcies. Vols intervenir? Rosa Martín. Sí, jo li volia contestar una miqueta ja el que van contestar a la comissió informativa. Primer dir-li que la compensació està clara, que sabem quants són els metres quadrats, però efectivament s'ha de decidir exactament on es posarà aquest espai, i segon dir-li que està promogut per privat perquè sap vostè que això no és ni més ni menys que una adequació a la nova llei. Molt bé. Doncs amb el vot contrari de Compromís per Ripollet i el vot favorable de la resta de grups aprovem aquest punt 5è i passaríem al punt 6,
que és el punt de mocions. Hi ha una moció presentada amb registre d'entrada 2457/2013 pel grup municipal del Compromís per Ripollet i fa referència a la gestió pública i l'interès públic dels actius nacionalitzats en el banc dolent. Qui la defensarà? Senyor Pijuan. Passo a la lectura i suposo que tothom ho entendrà. Pel Reial Decret Llei 24/2012 de 31 d'agost, al desembre del 2012 es va constituir la Societat de Gestió d'Actius Procedents de la Reestructuració Bancària, Sareb, el que comúment tothom anomenem el Banc Dolent. Entitat creada per gestionar els actius tòxics tant de pisos com sols, hipoteques de caixes i bancs que han estat i són a hores d'ara nacionalitzats. El síndic de Greuges, per donar resposta a la problemàtica generada per dificultats en el pagament de l'habitatge habitual, en col·laboració amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, del Consell de Col·legi d'Advocats de Catalunya, del Col·legi de Notaris de Catalunya, del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, de Càritas Diocesana de Barcelona i entitats financeres, va elaborar un informe amb diverses propostes relacionades amb la creació de la Societat de Gestió d'Actius Procedents de la Reestructuració Bancària, la Sareb, el Banc Dolent, en considerar que aquests actius tòxics són propietat de l'Estat pel fet de pertànyer a les caixes i bancs nacionalitzats. En el moment actual, els bancs intervinguts són Bankia, Catalunya Caixa, Nova Caixa Galícia i el Banco de Galícia. Atès que la Sareb té la missió de comprar actius tòxics amb diner públic i capital privat amb un mínim del 50%, atès que el capital privat que entra a la Sareb tindrà possibilitat de demanar uns préstecs avalats amb fons públics, atès que aquests actius es posaran a la venda en el mercat per tal que els fons d'inversió especulatius, que en molts casos seran estrangers, puguin comprar-los, atès que d'aquesta manera s'aconsegueix eliminar dels bancs els actius tòxics que provoquen desconfiança i així facilitar que se'ls torni a donar crèdit en el mercat interbancari, atès que els legisladors europeus i els espanyols amb la Sareb estan establint un marc de sanejament de caràcter comptable i financer per a les entitats financeres intervingudes, però no estan establint cap tipus de normes sobre la conveniència de destinar els immobles a algun tipus de finalitat social. És a dir, no estableixen cap tipus de marc relatiu a una necessària i imprescindible política urbanística i d'habitatge. Atès que la creació de la Sareb origina la possibilitat de disposar d'un parc públic o social d'habitatge de lloguer i una oportunitat històrica irrepetible i d'una màxima responsabilitat social, per tots aquests motius presentem al ple de l'Ajuntament els següents acords. Primer, instar els organismes corresponents que des de l'Ajuntament de Ripollet es pugui obtenir la informació sobre quins habitatges i sols es troben sota la gestió de la Sareb al nostre municipi. Segon, instar el Ministeri d'Economia i Hacienda de l'Estat a fer possible la territorialització de la gestió de la Sareb i fer-la pròxima als ciutadans. És a dir, que en lloc de gestionar-se des de Madrid es pugui gestionar de manera més propera. Tercer, instar el Ministeri d'Economia de l'Estat a adoptar les següents mesures pel que fa als habitatges i sols de la Sareb. Que un 30% dels habitatges de cada municipi sota la gestió de la Sareb passin a lloguer social. Que tots els habitatges del municipi integrats en la Sareb puguin ser comprats per qualsevol ciutadà del municipi a un preu igual o menor al preu que la Sareb ha comprat aquests actius a les caixes i bancs intervinguts, ja que són un bé públic. Només es podrà adquirir com a màxim un immoble de la Sareb. Les administracions públiques podran comprar tots els immobles sempre que es dediquin a fins socials o de lloguer. Que els ciutadans del nostre municipi desnonats tinguin prioritat en comprar un pis provinent de la Sareb. Que per una absoluta transparència en el procés de venda i per evitar que el conjunt d'aquests actius de la Sareb es venguin a uns preus molt baixos a fons especulatius, en el cas d'existència de plusvàlues, aquestes tornen al municipi com a mínim en un 20%.
que s'estableixi dins del FROB, Fons de Recuperació Ordenada Bancària, una línia de crèdit per a famílies amb greu risc de pèrdua del seu habitatge per a reduir el deute pendent, igual que s'ha posat a disposició de bancs i caixes des del FROB i ara també a disposició dels capitals privats que entraran i entren a la Sareb. Que el sòl no construït de cada municipi integrat a la Sareb i que va patir un procés de requalificació durant la bombolla immobiliària perdent la seva condició de zona verda o no urbanitzable torni al seu estat original de qualificació dins de les capacitats del nostre Ajuntament. Que el sòl de cada municipi integrat en la Sareb, si té possibilitat de ser edificat, sigui destinat a habitatge dotacional de lloguer. I quart, que es traslladen els presents acords al Govern de l'Estat espanyol, al Congrés dels Diputats, al Govern i al Parlament de la Generalitat de Catalunya, a les associacions municipalistes de Catalunya, a la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya i a la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca de Cerdanyola-Ripollet. Gràcies. Iniciem un torn de paraules. Senyor Valentín Nieto. Bé, nosaltres a la Junta de Portaveus ja vam manifestat que votaríem a favor. Entenem que és un repte difícil que gran part d'aquestes demandes es compleixin, bàsicament per l'actitud del govern que ha de recollir el guant, però evidentment són demandes més que legítimes, necessàries, en uns moments sobretot com els que tenim ara mateix, i no podem deixar perdre una oportunitat ni de lluitar ni de per tal d'aprofundir amb els drets socials de les persones que vivim a Ripollet i que mereixem que aquests actius recaiguin sobre les ciutadanes i ciutadans que vivim al nostre municipi. Gràcies. Per part de Convergència i Unió, senyor Peñaranda. A favor. Per part del Partit Popular. Hola, bona nit. Com tothom sap, el Partit Popular afronta els problemes de l'economia espanyola, els problemes del sistema bancari i, en primer lloc, evidentment, com a prioritat, els problemes de l'habitatge i de l'atur, i ho fem des de la nostra responsabilitat com a responsables del govern central. Evidentment, l'acció sobre aquests temes la fem en l'àmbit i en la dimensió que tenen, que són l'àmbit estatal, i bé, des del Partit Popular de Ripollet, insisteixo, el Partit Popular fa la seva acció des del govern de l'Estat i des del Partit Popular de Ripollet bé, la nostra posició davant d'aquesta moció, que evidentment ultrapassa en primer lloc les competències municipals i torno a dir, no està en sintonia, diguem-ne, el que nosaltres fem ja ho fem des del govern, la nostra posició és l'abstenció. Per part del grup del Partit Socialista, Rosa Martín. Des del PSC recolzarem aquesta moció. A veure, que se'ns digui que això és des de l'àmbit estatal, perdonin. Estem intentant, dins de les poques competències que és només intentar dir des d'aquí que això s'ha de fer d'una altra manera, que tots aquests pisos solars que puguem tenir a Ripollet es puguin gestionar des d'aquí, no des de Madrid, perquè fer-ho des de Madrid ens temem que acabaran en mans de fons especulatius i a més que a sobre no seran ni d'aquí, estrangers. I dir-nos que això no toca Ripollet, evidentment que toca Ripollet, perquè probablement aquí en tenim, i el primer problema és saber quins són, quants n'hi ha, i tenint en compte a més que són públics. Aquestes entitats i tot això ha estat nacionalitzat i ha estat comprat amb diner públic. Ara és de tots. I si és de tots, ha de ser gestionat per a tots. Gràcies. Bé, doncs amb l'única abstenció del Partit Popular, la resta de grups han votat a favor, per tant queda aprovada aquesta moció. D'acord? I passaríem al darrer punt de l'ordre del dia, que és el punt de pregs i preguntes. Regidors que tinguin pregs, preguntes? Sí? Doncs comencem? Sí, senyor Osuna. Sí, començo unes preguntes referides al mercat municipal. I és que a l'actualitat hi ha unes 27 parades buides al mercat municipal sense activitat. Això també sense comptar altres tantes parades municipals que en principi s'ocupen o s'haurien d'ocupar
per tasques administratives, però que la major part del temps passen sense gaire activitat. I llavors la pregunta a formular és si a l'actualitat hi ha més parades buides que al mercat municipal que abans de fer la remodelació. Per altra banda, també respecte al mercat, i és que des de també quasi bé la remodelació hi ha goteres al mercat municipal que segueixen mantenint-se a l'actualitat, i sabem que això li consta perfectament al regidor de Comerç. En primer lloc, aquestes goteres no són retribuïbles o perquè se'n faci responsable l'empresa que va encarregar-se de la remodelació. No hi ha res a exigir-los en aquest sentit. Si és que no és responsabilitat seva, en tot cas les goteres no poden quedar-se tal com estan i els preguntem quan se solucionarà aquest problema. Sobretot tenint en compte que hi ha hagut caigudes al mercat pel terra relliscós, culpa de les goteres, i que s'han produït aquestes caigudes també de forma no menyspreable. I pel que sabem també, de fet hi ha hagut denúncies cap a l'Ajuntament a causa d'aquestes caigudes. Canvio de tema, però recupero un tema que ha sortit al començament del ple, concretament a despatx d'ofici. És el tema de la configuració de la comissió tècnica que ha de portar a terme la reforma de l'ordenança de civisme. Vagi per endavant que em té estranyat que finalment s'hagi optat per aprovar-ho en resolució d'alcaldia i donar compte en despatx d'ofici, la constitució d'aquesta comissió tècnica, i no pas com a punt ordinari del ple. Ja que a la Comissió Informativa de Serveis Centrals aquesta aprovació va ser un punt més de l'ordre del dia, que es va votar, també es va debatre, i en cap moment ningú va dir que no aniria a través de ple com un punt ordinari. Permeteu-me també que digui que no dubto de la legalitat de fer-ho de la forma com s'ha fet a través de resolució d'alcaldia. Això que quedi clar que no ho dubto pas. Però també ens pot fer pensar això que s'ha fet d'una forma conscient per tal d'evitar massa rebombori públic i polític en aquesta qüestió de la reforma de l'ordenança de civisme. I més quan també en la mateixa comissió informativa, de fet, ja hi va haver un petit debat sobre la qüestió on tornava a quedar palès la distància que hi ha entre el govern i el nostre grup municipal. I també si això de passar-ho per resolució d'alcaldia i després d'ofici no s'ha fet de forma conscient, sinó que ha estat una cosa inconscient, doncs considerem que també és una llàstima. És una llàstima que haguem perdut aquí al ple municipal, sobretot en un ple que la veritat no tenia gaire contingut polític, que s'hagués perdut l'oportunitat de debatre sobre la qüestió, de debatre sobre per què l'ordenança no ha complert amb els seus objectius i per tant s'ha de reformar. Estem perdent l'oportunitat de debatre sobre quin model hem de seguir ara quan és l'hora de reformar-la. Perquè hem de recordar a totes i tots que es tracta d'una ordenança de civisme que ha servit més aviat per recaptar diners, malgrat que un dels objectius que era que les multes es poguessin pagar d'altra forma... Senyor Suna, em permet un segon? Sí. Faci la pregunta, ja li contestarem la pregunta, perquè si es tracta de fer un discurs... És un prec. No, faci la pregunta o faci el prec, si us plau, perquè se li respondrà en relació a la pregunta del prec, perquè el punt de precs i preguntes no és per fer discursos, és per fer un prec o una pregunta, crec. Sí, no. Jo la pregunta... No es preocupi que no hi ha cap problema. Que és per què no s'ha passat com a punt ordinari del ple, però el que passa que nosaltres considerem que és un punt prou important que hauria de passar com a punt ordinari per tal de debatre i ara vostè m'està impedint donar la nostra visió sobre el tema. No, però si vostè s'espera a la pregunta, potser totes aquestes asseveracions que està fent, que són afirmacions, potser tindrà una opinió diferent. Això és el que jo li volia dir. Esperis a la resposta, que segurament aquestes inquietuds que té, segurament després de la resposta no les tindrà, però jo crec que no és normal el discurs
basat en una suposició sense esperar a la resposta de la pregunta. Jo crec que ha de fer la pregunta, ja l'ha fet i ara li contestarem. Bueno, doncs continuo llavors per una altra qüestió i faré una pregunta al final de la qüestió, però deixin que primer, avui, que és dia 21 de març, llegeixi el Manifest Unitari contra el Racisme en avui, el Dia Internacional contra el Racisme i la Xenofòbia. Un 21 de març, una setantena de persones van ser assassinades per reclamar els seus drets i més de 180 van resultar ferides. La policia va obrir foc contra una manifestació contrària a una llei que controlava els moviments de la població negra, anomenada Llei de Passis. Això va passar al poble de Shaperville, Sud-àfrica, el 1960. Actualment, l'any 2013, el govern espanyol ha exclòs a una part de la població del seu dret a l'atenció sanitària pública i gratuïta, mitjançant una reforma de llei. La sostracció d'aquest dret fonamental és justificat com una mesura de retallada en època de crisi econòmica i austeritat. I l'enduriment en política d'estrangeria que dificulta les renovacions de permisos de residència condemna milers de persones a caure una altra vegada en la irregularitat administrativa. Exemples de discriminació i de clar racisme institucional i gairebé ningú diu res perquè és un acte de discriminació més i perquè el discurs racista que utilitza com lema populista i demagògica els primers són la gent d'aquí ha guanyat terreny. Tenim assumida la discriminació racista i xenòfoba com un fet normal, habitual, que es dona al nostre voltant, o que, tot i que ens afecti directament, no ens genera alarma. Com hem arribat a aquest punt? En bona part degut al control exercit per algunes forces polítiques que instrumentalitzen el fet migratori, que han promogut la divisió entre la població instrumentalitzant l'efecte de la crisi, l'atur i la manca de recursos socials per a culpabilitzar la immigració. Focalitzar un enemic comú en la persona diferent per raó de color de pell, ètnia o cultura és un mecanisme per amagar la identitat dels veritables culpables del patiment actual, els vertaders enemics del poble. En definitiva, el racisme i la discriminació són un mecanisme clau per mantenir el sistema de dominació social actual. Les conseqüències dins la societat d'aquesta maquinària repressora no cal buscar-les als llibres ni els esperem en un futur. Les conseqüències les tenim aquí i ara. En els últims anys han incrementat les agressions racistes i les actuacions racistes de grups organitzats, segons les diferents organitzacions, i tal com recull SOS Racisme, en el seu darrer informe de Catalunya, adverteix que en 20 anys d'experiència és el primer cop que els casos de conflictes entre particulars són la tipologia més nombrosa. I el que és pitjor, gairebé la meitat d'aquests casos són agressions físiques. Així que no només ha augmentat el número de casos, sinó que són més greus. Per altra banda, les polítiques adreçades a gestionar, o millor, i aturar les migracions converteixen els governs en repressors. Les polítiques d'estrangeria suposen la condemna a l'exclusió social de milers de persones al nostre país, o directament la mort de centenars de milers de persones a les fronteres o al mar. I el discurs de l'odi i l'extrema dreta va guanyant adeptes arreu del continent. Un perill present a tota Europa i als nostres carrers que no rep la resposta contundent necessària per part de les institucions, els polítics ni la justícia. Doncs de les paraules que instiguen a l'odi a les agressions físiques per motivació racista només hi ha un pas. Catalunya va ser sempre un país d'acollida, que considera la diversitat com un fet que aporta riquesa cultural, social i econòmica. Davant aquest context advers i per tal d'aturar la normalització del racisme a la nostra societat, en el Dia Internacional contra el Racisme i la Xenofòbia, les entitats que signen aquest manifest unitari volem fer una crida per construir una lluita conjunta, ja que els retrocessos en drets i llibertats ens afecten a tothom. I ara, dit això, formulo la pregunta. I és que per aquesta i d'altres raons no podem entendre com a hores d'ara encara aquí no s'hagi fet efectiu el compliment de la moció que porta més d'un any aprovada per aquest ple, amb els vots favorables també de l'equip de govern, on es demanava la neteja de les pintades racistes i feixistes. Sisplau, feu el favor de netejar-les, perquè si no considerarem que l'equip de govern és hipòcrita. ¿Alguna pregunta més? Señora Castillejo. Una pregunta relativa al CELE cooperatiu.
De tant en tant van sortint notícies a la premsa local conforme és un tema que ja està adquirit per fer el centre cívic al Pont Vell, però veiem que no veiem que acabi de solucionar-se aquest tema. Llavors la pregunta en concret és: està adquirit el cel·le cooperatiu per part de la Mancomunitat? Si no és propietat de la Mancomunitat, tenim els diners de l'Ajuntament disponibles per fer-lo? Ens podeu explicar en quin punt exacte del procés es troba? I després un altre prec relatiu a les actes del ple, que el senyor alcalde ens va dir que es penjarien a la web municipal i jo no he sabut trobar-les encara a la web. Si es penjaran aviat o en un lloc accessible. Gràcies. Senyor Pijuan. Sí, el meu prec és per intentar que no repetim el sainet, diguéssim, poc edificant que vam viure en el ple del mes passat. Poc edificant en el millor dels casos, per qualificar-lo. Mirin, senyor alcalde, nosaltres fem públic que vam tenir una reunió, vam parlar, vam poder llimar aspereses, vam poder parlar-ne, més que res del contingut, i ara aquí voldríem parlar de les formes. No podem repetir públicament el que vam fer el mes passat. No podem perdre les formes. I això li demanem, senyor alcalde, perquè és això, és a dir, aquí es van vertir amenaces de pati de col·legi, que si ja no era mi amigo. Es va intentar ofendre personalment, al meu entendre, i ara ho explicaré, molt desafortunadament, perquè a mi no se'm va ofendre, es va ofendre amb un col·lectiu de persones. Es va parlar de l'estil cop, d'això ja en parlarem, passem per alt, no és el cas, però clar, dius, si volem, a mi se'm va comparar que tenia veueta de mestre de P3. Ja m'agradaria tenir veueta de mestre de P3. Jo soc professional de l'ensenyament, però no seria capaç de fer el que fan aquestes professionals dia a dia. Tant de bo tingués veueta de mestre de P3. Vostè, senyor alcalde, no em va ofendre a mi. Vostè va ofendre a un col·lectiu de treballadors i treballadores i em sap greu. I això no ho podem tornar a fer. I el prec és que hem d'aprendre tots i totes a debatre. I hem de controlar les emocions. Aquí no podem muntar el sainet que vam muntar al ple passat. Gràcies. Molt bé, regidors que volen... Senyora Imma Viera. Maria del Mar, Imma. Perdó, Maria del Mar Viera. Gràcies. Bé, bona tarda. Jo voldria donar resposta a una pregunta que ens va formular la regidora del Compromís per Ripollet, la senyora Eva Fretes, que em va adreçar a mi com a regidora d'Educació. És una instància que es va presentar al Registre General de l'Ajuntament en data 18 de febrer, on se'ns demana una sèrie de dades. Comentar-li, abans de donar resposta a la instància, a la pregunta, que en la instància hi ha preguntes de dos temes diferents. Per una banda, pregunta sobre el tema de les beques de menjador i per una altra pregunta per l'alumnat inscrit o per l'alumnat que fa servei del servei de menjador. Pel que fa a les dades de beques, comentar-li que no és la regidoria d'Educació qui gestiona aquest tema, sinó que és la regidoria de Serveis Socials, i no passa res, nosaltres hem posat en contacte amb Serveis Socials i ens han passat les dades, però perquè ho tinguem en compte per properes preguntes. Doncs bé, en relació a les dades de les beques de menjador escolars, pel que fa als diners que s'han rebut del Consell Comarcal en concepte de beques de menjador escolar en els períodes 2008, 2009, 2010, 2011 i 2012, comentar-li que pel curs escolar 2008-2009 es van rebre del Consell Comarcal 115.024,80 euros, pel curs 2009-2010, 137.573,70 euros. Pel curs escolar 2010-2011, 94.333,80.
Pel curs escolar 2011-2012, 113.388,81 i pel curs escolar 2012-2013, per l'actual, encara no tenim les dades. Pel que fa als diners que s'han rebut d'altres administracions pel mateix concepte en els mateixos anys, comentar-li que aquest ha estat de 0 euros. I pel que fa als diners que finalment ha dedicat l'Ajuntament de Ripollet a ajuts per beques de menjador en els anys esmentats, pel curs escolar 2008-2009 van ser 249.710,6 euros, pel curs 2009-2010 150.527,39, pel curs 2010-2011 117.641,93, pel curs escolar 2011-2012 130.895,09 i pel curs escolar actual del període de setembre a gener, perquè són les dades que tenim, 63.828,10. En segon lloc, perquè fa a la quantitat total de menús servits a les escoles públiques, que és l'altra part de la pregunta que ens feia la senyora Fretes, comentar-li que pel curs 2003-2004 es van servir 91.976 menús que donaven resposta a 6 escoles. Al curs 2004-2005, 103.648 menús, ara amb 7 escoles, perquè teníem la incorporació de l'escola al Martinet. Al curs 2005-2006, 110.417 menús amb 7 escoles, també amb el Martinet. Al curs 2006-2007, 121.469 menús. En aquest cas eren 8 escoles, ja teníem Martinet i també teníem Pinatons. Al curs 2007-2008, 125.877 menús, també per 7 escoles. Al curs 2008-2009, 108.064 menús per 6 escoles, perquè ja Pinatons i Martinet es van desvincular del servei de menjador. Al curs 2009-2010, 100.069 menús, també per 6 escoles. Al curs 2010-2011, 100.424 menús. Al curs 2011-2012, 99.619 i pel curs actual encara no tenim el total. Gràcies. No, un moment. Una altra resposta. Qui ha de contestar? Sí? Senyor Rafael Gómez. Bé, bona tarda. En resposta a la sol·licitud d'informació presentat pel Compromís per Ripollet en l'últim ple, feia referència al tema de bucs d'assaig i locals d'assaig. En referència al quins ingressos hi ha hagut finalment durant l'exercici 2012 a càrrec dels locals, he d'indicar que l'ingrés efectiu de bucs d'assaig ha estat 11.416,08, que els rebuts emesos, és a dir, els rebuts emesos han estat 15.688,97, que hi ha hagut uns impagats per valor de 4.272,89, que la previsió de pressupost en un primer moment de 2012 era de 16.555, per tant, la diferència que hi ha respecte als 11.416,08, que són els efectius, són 5.138,92 euros. Després, en referència a les despeses que han significat per l'Ajuntament de Ripollet els locals d'assaig municipals durant el 2012, i en referència concreta al detall, he de dir que el total de despesa és de 14.061,16, que el que vindria a ser el detall o bé les partides en referència al manteniment han estat 1.410,67, el servei de neteja ha estat 2.463,77, el cost de personal imputable ha estat 6.051,41, la recollida d'escombraries ha estat 1.051,21. Respecte a l'assegurança, el preu que donaré és el preu de l'any 2011, degut a que durant l'any 2012 es va fer de manera col·lectiva tot el tema d'assegurança que es va unificar, però perquè tenia una referència seria 402,92. Respecte al consum elèctric, 2.471,95, el consum de l'aigua han estat 91 euros, els costos indirectes, que són els referits als centres medials, han estat 118,23 i el total, bé, te l'he dit en un principi, 14.061,16. Després, una última pregunta que es feia i era respecte al percentatge de repercussió de despesa sobre el preu públic final per l'ús de locals d'assajos per al 2012 i l'any 2013. Respecte a l'any 2012, amb les dades que acabo de comentar, ha estat d'un 81,18%,
tenint en compte ingressos efectius contra despeses efectives. Durant l'any 2013 la dada que et donaré és una dada evidentment basada en previsió i el que hem fet és que com s'ha mantingut la quota de 2012 a 2013 els ingressos inicialment previstos a pressupost són de 13.750, per tant és previst, no efectiu, i agafant com a referència la despesa de 2012 per tenir una referència estaríem parlant d'un percentatge teòric d'un 97,78%. 97,78%. Hem de dir que en els preus públics no estan inclosos, evidentment, el que seria el concepte d'amortització de la inversió en qualsevol preu públic. D'acord? Gràcies. Bé, jo sí que voldria contestar alguna qüestió en relació a la pregunta de la senyora Castillejo del celler cooperatiu. L'informaré de com està. Efectivament, farà ja aproximadament un parell d'anys es va arribar a un acord amb els propietaris d'una reserva de venda a través de la Mancomunitat. Dir-li que des de fa 2 anys l'Ajuntament de Ripollet té la disponibilitat econòmica per fer front a la part que ens pertoca a nosaltres, està reservada, i l'Ajuntament de Cerdanyola encara no l'ha fet efectiva. Justament avui hem estat comentant aquest tema perquè si l'Ajuntament de Cerdanyola té problemes per poder disposar d'aquest import, l'Ajuntament de Ripollet ens repensarem perquè és un diners que es podien destinar a altra cosa que ens fa falta també. Recordo que és inversió, no és ordinari, però tot i que sigui inversió segurament la podrien destinar a una altra qüestió. Ara mateix no recordo de quina és la quantitat que està reservada. 200.000. Quan? 184.500 és la part que ens pertoca a nosaltres, però sí que és veritat que intentarem matar-ho ràpid en el bon sentit de la paraula, perquè si no nosaltres ja fa 2 anys que tenim la disponibilitat econòmica i no està per al tema, però que sàpiga que és justament per aquesta qüestió. No hem posat un termini, però jo crec que els propietaris tampoc poden estar esperant tota la vida. Després, en relació amb el tema que plantejava el senyor Osuna del punt que va passar per a la comissió informativa i que s'ha donat compte en despatx oficial a través d'una resolució. Ha estat conscient, o sigui, el seu dubte si era conscient o inconscient, ha estat totalment conscient. Jo l'explicaré per què, i aclarir en tot cas algunes qüestions. El fet que vagi a comissió informativa no necessàriament obliga a anar al ple, però en aquest cas concret el que s'ha fet és seguir estrictament tot el mecanisme que estableix el propi acord en el seu moment quan es va fer. Si seguíssim estrictament com s'hauria de fer de la següent manera. L'Ajuntament fa un dictamen que recordo que aquest punt s'ha portat a iniciativa de l'Ajuntament perquè ens vam comprometre a fer una valoració transcorregut un temps per tenir elements per poder valorar, ens vam comprometre a fer una valoració general. S'hauria de fer aquesta valoració per part dels diferents departaments implicats, portar-ho a una comissió informativa, portar-ho al ple, aprovar-ho inicialment, exposar-ho al públic, que tothom i els grups polítics poguessin dir la seva i poguessin participar i després aprovar-ho definitivament amb les incorporacions que calguin. No ho farem així. Jo li explicaré com ho farem, que crec que és millor. Es constituirà aquesta comissió 100% tècnica, purament tècnica, a una proposta de l'alcalde, que és la mateixa comissió que es va dictaminar en la comissió informativa. Aquesta comissió farà el seu treball i passarem una còpia d'aquest dictamen a tots els grups municipals, abans de convocar la comissió informativa i abans del ple. Per tant, disposarem tots, abans de fer l'exposició pública al ciutadà, disposarem d'un mes per poder treballar nosaltres l'esborrany per tal de que la proposta que pugui anar al ple ja pugui incorporar, si és possible, coses que puguem incorporar entre tots. Una vegada que s'aprovi inicialment, evidentment tindrem tots, i els propis veïns i les entitats del poble, tindran el temps reglamentari per fer les corresponents al·legacions. D'acord? Per tant,
ni està fet per evitar rebombori públic, tot al contrari, està fet per afavorir la participació, per fer-ho més còmode, més àgil i més ràpid. I lògicament, com vostè ha dit, s'ha fet totalment complint tot allò que està establert en el mecanisme de funcionament d'aquest expedient. I si encara li queda algun dubte perquè no se'n refia del que li diu l'alcalde, pot anar a secretaria, demanar-li al secretari tot el funcionament de com es va aprovar en el seu moment i com està reglamentat i ell li donarà sense cap problema. D'acord? I per últim, la intervenció al prec, que no deixa de ser un prec, i jo també m'afegiria a aquest prec per part del senyor Pijuan. Hi estic d'acord. I aquí podríem acabar, dir estic d'acord. Jo crec que hem de defensar les nostres postures inclús apassionadament, podria dir, sense cap problema. Hi ha parlaments que es defensen les postures amb passió, però jo crec que hem d'evitar el que va passar al darrer ple. Jo el dia següent vaig fer, si serveix d'alguna qüestió, un article en el meu blog personal i vaig demanar disculpes a tot el poble de Ripollet en nom de tots nosaltres, perquè jo crec que la situació que estem no és el moment ni de discutir de coses que jo crec que als ciutadans tampoc li interessen. No vaig fer absolutament cap amenaça a ningú, ni a algun col·lectiu ni a alguna persona. Si algun col·lectiu o alguna persona se sent amenaçat, li demano disculpes perquè no era la meva intenció, però jo crec que efectivament, i assumeixo la màxima responsabilitat perquè sóc el president d'aquest ple, en intentar que els plens es puguin desenvolupar amb la major cordialitat possible, defensant cadascú el que pensa, ja ho repeteixo, apassionadament si és necessari, però sense faltar a ningú. I en tot cas, acabar per dir-li que si vostè ha parlat d'aquesta reunió que vam fer, sí que és veritat que vam acabar parlant d'això, però va ser perquè nosaltres ho vam comentar, perquè l'objectiu d'aquesta trobada que ens vam fer no era per això. No era per això, senyor Pijuan, no era per això, era per una altra cosa i efectivament jo crec que està molt bé que aprofitant que ens havien de trobar per altra cosa, vam acabar parlant d'això i vam posar en comú alguna cosa que jo estic d'acord, que estem tots d'acord, no nosaltres, tots els que estem aquí i tots els grups, de que no és el moment de ficar-nos en discussions que no em porten enlloc. Per tant, d'acord amb el seu prec, recullo aquest esperit i espero que el tinguem present en els propers plens. Bé, doncs amb això acabem. Sembla que no hi ha res més. Bona tarda i fins al mes d'abril.